Competir en categories d'alt nivell suposa un cost molt elevat pels esportistes i els patrocinis hi tenen un paper destacat. Ara veurem com lluiten els esportistes per aconseguir suport econòmic i poder practicar el seu esport amb garanties. El patrocini és bàsic per poder créixer en el món de l'esport, però en èpoques de crisi com l'actual, moltes aspiracions esportives es veuen limitades per la falta de finançament. Avui els mostrarem la lluita de molts esportistes per poder continuar practicant el seu esport preferit i veuran el que suposa per a les empreses donar suport a un club o a un esdeveniment esportiu. Cada vegada més, el nostre dia a dia es veu afectat per la protagonista crisi econòmica. Són molts els àmbits que pateixen problemes econòmics. Un d'ells és l'esport. Aquella persona que es dedica, ja sigui de forma professional o aficionada, a algun esport determinat, aconseguir patrocinis és molt complicat. Un dels molts casos que ens podem trobar és l'equip sènior femení de la Salle Tarragona. No tenen cap patrocini i la despesa que comporta tirar un equip d'aquesta categoria és molt gran. En aquest cas o en aquest equip el que volem és buscar que s'autogeneri els seus ingressos o el seu cost. I tenim molts problemes, ens estem trobant en què no tenim sponsors, en què no tenim cap tipus d'ajuda i en què els costos són molt elevats en comparació amb un equip d'escola. Nosaltres estem aquí per jugar, per passar-nos-ho bé, per ser un mirall per les nenes i està clar que un sènior costa molts diners i nosaltres anem de 17 anys, que té la més jove, a 29, que té la més gran, que sóc jo, i pagar, no sé, 300 o 400 euros, que seria, és un esforç, la veritat que molt gran i, en el cas personal, impossible. D'altra banda, l'equip no es dona per vençut. Ara estan en preparació d'un spot per cridar l'atenció d'algun possible sponsor. Nosaltres tenim molt clar que això costa molt i que el que hem de fer és moure'ns molt per aconseguir que ser una mica diferents a la resta de clips o de clubs. I en aquest sentit el que hem fet o el que farem és un spot publicitari a través d'uns amics que hem aconseguit que ens poden fer una gravació i fer aquest spot que surti a internet, que surti a la nostra web, intentar enviar a possibles patrocinadors. I llavors vam dir, i per què no fem un anunci sènior femení de la Salle i si podem colar-lo amb algú a internet, Facebook, YouTube i tot això, doncs, podria ser, no? I és que ser ara patrocinador en una crisi on tots l'estem patint és una aposta difícil per a una empresa. TQ Tecnol és una empresa patrocinadora en molts àmbits. En l'esport ho fa per al Club d'Hoquei Reus Deportiu. Intentem sponsoritzar o donar suport a totes les entitats culturals i esportives en més o menys mesura. El que passa que diríem que com a sponsor bàsics som del Tecnol Reus Deportiu. Per què ho fem, això? Bé, perquè pensem que una empresa que guanya diners i que aquests diners venen de la societat, hem d'intentar també que les empreses, quan guanyen diners, aportar aquests recursos també a la societat, que és la que l'ha fet créixer. Jo diria que això fa que sigui tot molt més sostenible i fa que les persones creixem, que les empreses creixin. Un altre bon exemple on podem veure també problemes de patrocinis és en el món del motociclisme. En Lluís té 10 anys i va començar amb 8 a portar una moto de carrera. Ens explica la seva història. Al meu poble, que té la Guàrdia dels Prats, hi ha un circuit de cross i vam anar jo, mon pare i ma germana a rodar i un amic nostre ens va dir que hi havia les beques RAC i ens hi vam apuntar i ara estem aquí al Campionat de Catalunya. Aquest any ha competit en el Campionat de Catalunya i els seus pares són els que han cobert totes les despeses. Tot i que el primer any van competir mitjançant les beques RAC, continua sent un esport car. Pensa principalment que aquest esport requereix tenir una moto. Una moto, un lloc per entrenar, unes eines, uns mitjans per transportar aquesta moto. Tot això encareix moltíssim a l'esport. Perquè cada any, quan el nen es va fent gran, cada any és més car la categoria en la que corren. I per tant hi ha un moment que la majoria de pares no podem seguir aquest ritme i hem de parar. Sense marxar del món del motor, ens traslladem al kàrting. El pilot Gerard Barrabeig té una trajectòria immaculada en aquest àmbit. Des dels 4 anys no ha parat de córrer a bord d'un monoplaça i guanyar campionats de nivell estatal i internacional. Ara, amb 15 anys, està competint amb l'equip Birel, però l'any vinent comença en categoria fórmules, on la despesa és encara més elevada. A casa meva no tenim molts diners. Aquest any he pogut fer tots els campionats gràcies a la Birel, al meu equip actual, a la Federació Catalana Espanyola i al Santander. I
estic molt agraït perquè gràcies a ells he pogut fer el que més m'agrada i ara de cara a l'any vinent espero trobar també patrocinadors i poder seguir. Vas per tot el món, coneixes a moltíssima gent, moltes cultures i bueno, el principal problema és aquest, el de trobar patrocinadors perquè és un esport dels més cars i és una llàstima perquè moltes vegades has de deixar de fer-ho perquè no pots aguantar econòmicament. Dins el món professional a Tarragona resideix una atleta reconeguda internacionalment, Natàlia Rodríguez. Té actualment la plusmarca espanyola en 1.500 metres llisos amb un temps de 3 minuts 59 segons. Després de 2 medalles de plata, una europea i l'altra mundial i una de bronze, europea, segueix treballant al 100% pel proper agost al Campionat del Món a Corea. No obstant, a nivell econòmic, dins l'atletisme la situació no és molt estable. Al igual que en otros ámbitos, la verdad que la crisis se nota bastante. Llevamos ya unos 3 o 4 años que ha bajado bastante el nivel en este tema y bueno, desde los 15-16 años pues tuve la suerte de que grandes firmas como Nike o Adidas pues se fijaron en mí y apostaron por mí, y entonces pues he ido bastante arropada en este sentido, ¿no? Ara mateix és l'Ajuntament de Tarragona el patrocinador de l'atleta tarragonina. Ya te digo, en mi caso pues está bastante complicada la cosa, he tenido muchísima suerte, me siento muy afortunada porque justo en el peor momento el Ayuntamiento de Tarragona se ha volcado en mí y ha decidido apostar también por mí y bueno, pues ahora mismo es quien me está ayudando en ese sentido. Donada la situació del patrocini esportiu, tan sols fer acte de presència en qualsevol esport ja és positiu per a la marca. I encara que el seu pressupost només doni per a esports de base, proporcionar una petita ajuda és molt per a aquells que lluiten per practicar l'esport que més els agrada. Siempre digo lo mismo, que disfruten, que si les gusta que tiren adelante porque está difícil en todos los ámbitos, no solo en el deporte. O sea, la crisis abarca todo y bueno, si va bien la cosa, pues van a encontrar salida, está claro.